Ei, amics, anem a Xina. Estem ja embarcant. Ara marxarem a Istanbul. I després farem un canvi d'avió per anar cap a la Xina. Vamos a Xina. Estic entre content i nerviós i tot allò, és com un menjunje, saps? Com un gazpacho. Ara hem arribat a Turquia i d'aquí 20 minuts hem d'agafar el vol que va cap a Xangai i anem una mica justos a temps. 10 hores d'avió. China, China! Amerikan ışıkları suyucuya kadar kemerlerinizle bağlı tutunuz. Yardıma ihtiyacı olan... Acabem d'arribar a l'aeroport de Shanghai. El nostre autobús xino. Tinc molta son, vull anar a dormir. Crec que tenim un hotel guai. Toquen 60, però el Gran Hotel Budapest me'n fa l'efecte. Serà guai. Som divendres, farem el primer concert a Shizu, al Festival Midi, i serà molt guai, jo crec. Ningú parla anglès aquí, però ningú. I els que es diuen que parlen anglès tampoc el parlen. Anem a un festival que està al mig d'un llac tope gran, no? I està al mig del bosc. Ara arribarem allà i a l'igual no és res del que dic. Avui ens fan tocar en aquest escenari tan petit. No sé si caurem, Estic arreglant la pastilla del contrabaix perquè tindrem un contrabaix acústic i potser no està gaire amplificat, com si en sapigués, saps? No tinc puta idea de com es fa. How do you know Els Catarres? Yeah, I searched for the internet and found your some songs like Jennifer. It was really amazing. I heard it for the first time and it was wow, truly amazing. So I recommend this song to my friends and they said it's a really, really good one. Ja, això és tota una experiència, Che. Porta el col·lega a l'escenari a fer el concertet. Hello everybody, és Dacia Hao. We are, nosaltres som els Catarres. Woman, no. Woman She, els Catarres. Nosaltres. Dance. Ciao, wo. Sing, canta. Chang, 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 chang. Estan flipant. Jo estic flipant molt fort, o sigui, he flipat perquè... Hi havia penya que cantava Jennifer, tio. Yeah, I like it. It's really good! I, hòstia, venen els Catarres, collons. He d'anar a veure'ls. Yeah, I like this band and it's really awesome. Ha estat molt divertit veure i escoltar música catalana a la Xina. They were really good. I reckon probably one of the best. El concert està molt bé, la gent s'ha animat moltíssim i genial. Anem a fer-nos una birra, una vila. A 300 per hora. A 300 per hora en la cafeteria. Només hem arribat, hem deixat les coses i com a vi. Como que mos agrada ser decisiva. Per favore, es veuen dos birres y mira. Mano, no ci credo, això és el que era antes, los hombres antes molaven. Mira. Ara estem arribant a Pequín i ahir estaven a 230 de contaminació, cosa que a Xangai quan estan a 25 celebren perquè ja no estan gaire contaminats, però tot i així ja estan bastant. O sigui que 230 deu ser paraules mayores, no Arnau? Efectivament, amiga Roser, 230 ve ser una xifra alarmant, no? He de dir que ens hem equivocat d'estació i hem baixat a una estació abans, 40 minuts abans de que ens toqués. A 300 km per hora, doncs calculeu, molts quilòmetres abans. 72. Som a Beijing. La primera vez que oí esta banda es por nuestra profesora. Ella estudiaba en Barcelona y atendió a su concierto una vez. Lo he suscribido por YouTube.
y lo he escuchado muchas canciones, aunque no entiendo las palabras, es catalán. Ya. Avui tocarem al festival Meet in Beijing Arts Festival, però en realitat la part musical es diu Xiaoyang. Ens hem llevat a les 7 del matí per anar a provar i és bastant criminal anar a provar el so a les 7 del matí, però bueno, és el que s'ha de fer, és rock and roll això. Us vaig ensenyar una cosa que m'ha fet molt riure quan l'hem vist, que és això. És el cartell dels Catarres, a dintre el programa del festival, només hi apareixo jo. Fuki! Yo motherfucker, I'm on the way! És que tenim molts problemes amb els monitoratge, perquè és molt difícil entendre's amb els xinesos perquè no parlen ni anglès. És un caos, és molt difícil. Creieu que els pot interessar la vostra música i sobretot quina ha estat la reacció que heu vist? Jo crec que és un públic que té ganes d'escoltar coses noves, d'obrir-se, de descobrir nous grups. Tothom està molt il·lusionat, no? Encara que no et coneguin, hòstia, venen i t'escolten amb molta atenció, ballen, això no ens ho esperàvem, que ballessin i cantessin. Sí, estan molt oberts, no? De seguida, a la mínima que els dius que aplaudeixin o que cantin amb tu alguns coros o el que sigui, de seguida s'animen molt fàcil. Hi ha molta gent que coneixia cançons nostres, que ens havia dit que s'havia deixat els discos, que ens havia buscat per les xarxes socials i feia molta gràcia, no? Veure gent que ni tan sols parlava català que cantessin les nostres cançons. Portar el català més enllà de l'altra punta del món, literalment, és un honor i és molt divertit. El programa i vam veure, doncs mira, toquen els Catarres i vam dir, bueno, doncs anirem allí. Un concert fenomenal, fantàstic. Una bona dosi de catalanitat aquí a Pequín sempre va bé. Ja tocava. Si fa uns mesos m'haguessin dit que aniríem a Xina i tocaríem en una mesquita dins de la universitat, t'hagués dit, aquest manager no hi toca. Estem a la Beijing Foreign University, que ve ser com la universitat estrangera de Beijing. Es fa com una espècie d'acte cultural amb moltes bandes a un auditori i res, ha tornat a canviar l'ambient. Ara és un ambient estudiantil, molt jove. I bueno, ara anem a fer un cafetó perquè hem arribat a les proves i No, sí, bueno, però això forma part del Xiaoyang Arts Festival, el que vam tocar ahir, i avui és com una extensió del concert d'ahir. És una mica estrany, però bueno, és com funcionen aquí les coses. No parlen gaire anglès, potser parla anglès un tècnic de cada 10 que tenen treballant, però al final ens n'acabem sortint i molt bé, l'experiència és molt guai, ens ho posen tot molt fàcil, la part de backline que no hem transportat, no? Contrabaix, bateria, tot perfecte, tot al seu lloc, i malgrat la comunicació, tot superbé. Estem fent una mica de compra de fruita perquè estem pensant tots els dies així, menjar xinès a tope i una mica també de vitamina. Ens va bé, Estan fent com un monòleg o bromes, però no entenem una puta merda. Però la gent es riu, o sigui que ho estan fent bé, no? Van vestits molt raros. 让我们先提前宣布晚会结束，但是同时 Sandy Rose 摆来诺巴雷。
ha agradat moltíssim. I que vinguin més. Tothom ha ballat i s'ha passat supergenial, els catarres són tan simpàtics. I mira que els xinos no saben ballar mai. Sí, tothom ha estat ballant. Ha estat l'èxit de la gala. Estem pujant a la muralla xina i fa molta pujada, hi ha moltes escales. I res, ens has explicat que això es va començar a construir fa 2.500 anys, però que aquesta part té 600 anys. El que passa és que veient-la nosaltres diríem que té menys. No trenquem la màgia. Allà a fons hi ha Beijing. El que passa és que no es veu res perquè bàsicament tot això no és boira, és fum. Xaval, hem pogut entrar a la ciutat prohibida. Està prohibida? Està prohibida i hem pogut entrar perquè som els catarres. Sí, perhaps. Ara m'has matat. T'has descobert? Sí. A mi no m'has descobert. Avui ens hem llevat a les 4 del matí a Beijing, Xina, i hem agafat un avió i ara acabem d'aterrar a l'aeroport internacional de Seül, a Corea del Sud, on demà passat tenim un concert al Jazz in Seoul Festival. Seül. 안녕하세요. Okay. 안녕하세요. És com I know 안녕하세요. Em sembla que estan en una botiga de tatuatges. Anem a veure si s'han fet un tatuatge i en què s'han fet. Tinc anat a sentar-ho amb Maria Gent. L'Arnau està a punt de fer-se. Estem fent cua tots. És el primer concert que farem aquí, a Seül, i estem molt nerviosos. No sé per què ens convida a un festival de jazz, però nosaltres farem el nostre rotllo, que no és gaire jazz. Però bueno, esperem que els podem fer aixecar el cul de la cadira. Estàs en Seül i lo sabes. Anem a veure si ens podem fer una selfie amb els peluches aquests gegants. Vaig a fer trucs de màgia, a la gent. Sorry, can I make you a magic trick? It's empty. It's okay? Yeah, it's okay, it's okay. It's okay? It's? Yes, it's okay. So, look. Oh! Adoro! Bye bye! Primer ens ha canviat l'hora del concert, que havíem de tocar més tard, al final toquem més d'hora. Ens pensàvem que havíem de tocar 40 minuts, però al final ens han dit que tocàvem una hora. Estem veient a veure què traiem i què no traiem, perquè és una mica locura tot plegat. Però aquí estem. Please welcome Els Catares from Catalonia. You want one more? So up. Come on, stand up. You've been sitting for too long now. Stand up. It's not good for your body. You have to shake it, okay? Very good. Best one. The best one. Yo vaig viure a Barcelona un any, llegué a conocer a la banda, ahora es una de las bandas favoritas mías y no podía creer cuando venían a Corea y ahora están aquí. Jo em vaig sorprendre molt que vinguessin els catarres aquí i bueno, com s'ha pogut veure amb el concert, la gent, doncs, al escoltar aquest tipus de música, doncs, li entra el ritme al cos i encara que no entenguin, que sigui nou per ells, doncs es mouen i tot, i llavors, bueno, s'hi ha agradat molt i ho han trobat molt animat i així. Estem entrant a la zona desmilitaritzada de Corea, és a dir, a la frontera amb Corea del Nord. Ens acaben d'entrar uns militars a l'autobús i ens han saquejat els passaports. I res, acabem de creuar el riu i al principi ja estan dins la zona desmilitaritzada. Allà, la zona aquella on es veu més pelat, on no hi ha arbres,
Allò és Corea del Nord. No es veu gaire bé, està molt lluny, però és el que és. Què tal, Toni? Què t'està semblant Corea? T'està agradant? Amazing. Amazing? Amazing. Allò que... Sí? Per mi sí. No, a mi Xina m'agrada molt també, És més caòtic, més caos. Potser perquè Xina no tenia tant temps per veure, però... Ja. Bueno, no, No sabria triar, perquè hi ha coses que m'han agradat molt de la Xina i coses de Corea, coses que no m'han agradat de Corea i coses que no m'han agradat de la Xina. Certament. Avui el Toni volia veure uns edificis, en plan rotllo molt alts, per fer fotos i això, i hem anat a buscar-los i hem baixat a una parada de metro, però els edificis no hi eren. He entrat a una comissaria que hi havia com 7 o 8 polis així coreans i clar, t'he preguntat i clar, era impossible perquè ningú parla anglès, no m'entenien. I al final ha estat un poli i diu, veniu, jo us acompanyo. Hem parat un taxi, ens ha posat al taxi, ja ha dit 4 coses en coreà al taxi, no ens hem entrat de res, ha tancat i hem marxat. Bueno, hem anat tirant com per unes rondes. Hi havia com un concert supergran, un escenari molt gran. I la penya histèrica. I hem dit, què, ens esperem a veure... El que venia després, no? El que venia després, Toni? Ha sigut una noia i ha dit wang, Gangnam Style. I clar, ha sigut com... No pot ser. Gangnam Style. Acabem d'arribar a l'aeroport de Barcelona. S'ha acabat oficialment la gira asiàtica. Ha estat una autèntica experiència brutal, increïble. Hem tocat a la Xina, hem tocat a Corea, hem conegut noves cultures, coses que no ens esperàvem. Hem fet el turista, hem treballat, hem agafat avions... Bueno, brutal. Esperem poder-ho repetir. Ens veiem. Que vagi bé. Ni hao. El teu dia, el teu moment, la teva hora de glòria. Creues els dits i t'encomanes a un destí que mai arriba. Ai, vida, des que neixes fins que mors, hi ha una brúixola al teu cor. Pren-la i viu cada segon com si fos l'últim